I una persona ha resultat ferida greu en un accident aquest matí a la carretera BB-2113 a Sant Pere de Ribes. Els bombers han hagut d'actuar per treure la víctima de l'interior del vehicle accidentat que ha quedat bolcat. La persona ferida en estat greu ha estat traslladada a un centre hospitalari. La persona hauria patit l'accident a causa d'una indisposició, segons el Servei Català de Trànsit. En les tasques de rescat hi han intervingut 4 dotacions dels bombers que han fet l'escarceració i la neteja de la calçada abans de recuperar la normalitat a la via. La circulació ha quedat afectada en els dos sentits a la carretera que enllaça Sant Pere de Ribes amb Vilanova, degut a les tasques de retirada del vehicle accidentat, donant pas alternatiu als vehicles. L'accident ha provocat de retruc també retencions a la C31 en els dos sentits de la marxa. A 2 quarts d'1 del migdia, la circulació ha quedat normalitzada.